No només Pimec ha alertat dels efectes de les avaries a Rodalies, fa uns dies també ho va fer el sindicat Comissions Obreres del Vallès Oriental, expressament centrant-se en els problemes que acumula la línia R3 i que s'han vist agreujats per les obres de desdoblament d'aquesta línia. En un comunicat, el sindicat demana al govern de la Generalitat que convoqui la taula de Rodalies a través del Consell del Diàleg Social, amb la presència de Renfe i Adif per conèixer el detall de totes les actuacions en la gestió del servei per part de la Generalitat i de la infraestructura per part d'Adif per recuperar les instal·lacions i evitar noves avaries o incidències similars. Comissions Obreres manté que la situació actual és conseqüència de la falta d'inversions la darrera dècada per part de l'Estat a través de Renfe i Adif cap a Rodalies de Catalunya.